9:07 del matí a les portes dels congressos d'Esquerra i de Junts per Catalunya que han de redefinir el full de ruta dels principals partits independentistes. Avui visita l'Aquí Catalunya una llegenda de la música del nostre país, però a qui avui saludem en la seva condició de president de l'ANC. Lluís Llach, què tal? Bon dia. Bon dia. Com de prop o com de lluny és avui la independència de Catalunya? Està lluny, no està a prop. No està a prop perquè no podem parlar de ni mesos i potser anys, no? Dècades? No, no ho crec, perquè la gent s'enganya amb una cosa. És veritat que la qüestió de l'independentisme institucional està totalment desgavellat, però quan recorres el país i les ciutats, resulta que l'independentisme social ja és tot. O sigui, aquella gent que en teoria ens van comptar, que no sé quants som, si 1,5 milió, 2 milions, 2,5 milions, jo crec que hi són. El que passa és que estan emprenyats, decebuts, abstencionistes, etc etc. I conjuminar una altra vegada l'independentisme social amb l'independentisme institucional, tal com van els partits, doncs sembla difícil, amb perdó, se'm trenca la veu només de parlar. Estan també emprenyats i decebuts amb l'ANC, perquè és veritat que el poder de convocatòria de les manifestacions de l'11 de setembre ha anat caient. Jo no sé si amb l'ANC ho dubto, perquè no sé si hem donat motius. Jo el que noto és que formem part d'un desencís genèric, i per això nosaltres l'ANC el que estem intentant, i per això diguem les campanyes Reactivem-nos, etcètera, etcètera, perquè aquest independentisme social, abans de confiar en la classe política, primer ha de confiar en ella mateixa, reanimar-se i començar a dir ei. I després hi ha una altra cosa que a mi em sembla molt important, i és que els motius d'activar-se són més peremptoris que mai. O sigui, jo crec que després de 52% de majoria absoluta en el Parlament... Li fa gràcia, quan ho recorda. Home, és que, clar, és que és d'entès tot plegat, no? I que al final d'aquesta majoria, doncs, tinguem de salvar la llengua, tinguem de salvar la medicina, tinguem de salvar l'escola, tinguem de salvar els trens... I, a més, considerem que estem espoliats no sé quan, ja, perquè cada any augmenta, doncs és molt gros, i per tant no tenim temps d'anar esperant que els polítics es posin d'acord, sinó que jo crec que la gent independentista de base, el que hem de fer, doncs, és començar a treballar. El que passa que m'ha citat la sanitat, m'ha citat el transport, m'ha citat coses que en certa mesura també són responsabilitat del govern independentista que durant una dècada governa Catalunya. Sí, però per això està en crisi, perquè és un desastre absolut, no? És a dir, també s'ha governat malament en el terreny econòmic i social. Sí, clar que s'ha governat malament. El que passa és que hem de considerar els matisos, no? Que jo crec que en política és molt important. D'una banda, és una repressió que ha fet de la Generalitat, doncs, una administració exclusivament de l'Estat, per dir-ho d'alguna manera, amb el 155, i després que quan no té recursos pot prometre moltes coses, i per això els independentistes són tan radicals, tu pots prometre moltes coses però després no tens... No tens eines per fer-ho. O sigui, ser d'esquerres i parlar de polítiques socials i sense parlar d'independència, a mi em sembla, doncs, un exercici de... Bé, anava a dir un disbarat, de masturbació mental, no? Masturbació mental. Sí, en el sentit de que es poden fer volar coloms, però tant no. Si tu no tens els mitjans, saps que les qüestions socials, tot el que hem citat, tot el que ens fa falta ara... És impossible. Per tant, hi ha dos culpes. Una, manca de gestió, manca de coratge, perquè això només tenia solució amb el 52% en els parlaments, amb la confrontació seriosa amb l'Estat, o sigui, posar l'Estat en dir si no ens ho doneu guai de vosaltres, que es podia fer i encara es pot fer, eh? I l'altre és, doncs, anar passant i anar empenyent i anar conservant els càrrecs. Què vol dir ahir de vosaltres? Com es fa aquesta confrontació? Home, que jo sàpigui, en aquests moments l'independentisme té 14... Sí, 14. A Madrid, al Congrés dels Diputats. Sí, i per tant és una força que qualsevol país democràtic s'aprofitaria. Aquí no s'aprofita, doncs no sé massa bé per què, si per xantatges, per indults, per manca d'estratègia, etc etc. Però de moment no es fa.
s'han aconseguit coses, no? És a dir, per exemple, si més no, les promeses, algunes aplicades, per exemple, al català, que arribi al Congrés, la promesa del català a Europa, traspàs de Rodalies, millor finançament... Vostè riu. Home. No hi confia gens. Competències en immigració. Sí, sí. No, no, ves dient, que cada vegada riuré més, no? No hi confia gens, no, pel que perquè veig. L'Estat està obsessionat, precisament, amb disminuir el que serien els nostres paràmetres nacionals de convivència. Tot allò que es defineixi com país, com nació, l'Estat des de fa 400 anys que està obsessionat amb disminuir-ho, si més no, ja que ha vist que no ho pot eliminar. Aleshores, escolta'm, promeses, per favor. Bé, tu, veig que ets jove, o ho dissimules molt bé. Ho dissimulo. Però ja algun dia també potser posaràs a riure a barba batent. Alguna cosa s'ha aconseguit, no, però? És a dir, en aquest mentrestant, vostè no és partidari d'arrencar millores en l'autogovern, encara que siguin minces, encara que no siguin els seus objectius legítims a finals... No, i tant. Escolta, mentrestant, mentre s'estigui a la Generalitat, doncs s'ha de mirar de gestionar bé, cosa que jo en dubto que s'hagi fet, i després s'ha de mirar d'arrencar les màximes competències, cosa que també dubto que s'hagi fet, perquè si anem a coses efectives i que doni, no?, que doni gruix a lo que és la política del país, doncs jo no em veig enlloc. Vostè em deia... Promeses totes, eh? I, a més, veig els... No ho dic per tu, per vostè. Veig que els mitjans de comunicació estan feliços de tantes promeses, tantes quantitats, tants pressupostos aprovats, tantes rodalies arreglades des de fa... Quan jo en tinc 76, doncs deu fer ben bé des de 50 anys que fa. Per tant... Però és normal, eh? Perquè quan tu depens d'un estat que cada any t'espolia 32.000 milions, diuen ara, eh? Escolta... Tot l'altre ja sobra. Un estat que, a més, no és només Catalunya, sinó que és una obsessió sexual tan forta que defineixen cada any els països catalans, malgrat que estem prohibits a la Constitució espanyola, no? I quan surten els països més espoliats de l'estat espanyol, cada any dibuixen perfectament els països catalans incomplerts, perquè ens falta Catalunya Nord i això, però sí. Què haurien de fer els 14 diputats que van citar independentistes de Madrid, al seu parer? Escolti, l'ANC no està per això. Però sí per la confrontació, i vostè em deia, clar, els 14 diputats podrien fer molt més. Què haurien de fer, per exemple, per assolir la independència? Escolti, això ho decidiran i pagaran les conseqüències els partits que tenen els diputats, no? Jo aquí no sóc conseller ni... No, ho dic més per la política de confrontació que defensa l'ANC. Sí, a mi em costa imaginar com es passa d'aquesta confrontació, que entenc que és li voto que no a tot al govern d'Espanya, fins que s'assoleix la independència a partir d'aquí. Sí, però és que cadascú té el seu paper. La confrontació de l'ANC és intentar defensar el que jo en dic paràmetres nacionals de convivència, doncs en el carrer i en les àrees on tenim poder, que són les assemblees territorials, les sectorials, etcètera, etcètera. I hem de defensar la llengua, doncs mantenint el català, denunciant moltes coses que es poden denunciar. Hem de vigilar que les escoles es compleixin no el 25%, sinó el 75% que no es compleix enlloc, etcètera. Això és la confrontació i més coses, perquè també hem d'imaginar, però això encara no toca, perquè hem de definir un full de ruta, quines formes de lluita i confrontació amb l'Estat engeguem ara, no? Els polítics han de fer la seva feina i nosaltres el que exigim precisament és intentar que la societat independentista reanimi per obligar els polítics independentistes a entrar dintre d'una certa, diguem, direcció cap a la independència i no el que estan fent ara, no? El que passa que l'octubre del 17 no demostra que aquesta via és... sinó impossible, altíssimament complicada, perquè hi ha un estat al davant que pot fer servir una judicatura, un 155, cossos policials, perquè Europa no deixa de ser una unió d'estats que no reconeixerà una Catalunya independent. O sigui, vostè m'està dient que la independència no és possible perquè no hi ha prou democràcia. Molt bé, i aleshores què fem? No, per això li pregunto a vostè. En aquest context que li estic descrivint, com es fa la independència que l'ANC veu factible a mig-llarg termini? Doncs el primer que s'ha de fer és que la gent que en teoria tenim la sobirania democràtica s'animi, s'aconsciència del seu verdader poder, condicioni els partits polítics i els obligui, com va passar en el 2010, 2012, 2014, 2016 i 2017 i fins i tot 2019,
i fins i tot més tard, perquè vàrem tenir 52% dels diputats, a ser... Això va ser a finals del 18. A ser coherent, sí. Sí, ser coherents, però clar, com s'aplica? Perquè vostès parlen del mandat de l'1 d'octubre. La coherència dels partits polítics com s'aplica? Doncs complint les seves promeses, primera condició, i si no que se'n vagin a casa, no? O no vostè formava part de Junts pel Sí. Sí, jo vaig fer tot el que vàrem dir Junts pel Sí, menys una cosa, que és baixar la bandera del Parlament català perquè ens van dir que no era el moment. I vàrem creure, cosa que potser no havíem de fer. Igual que el dia 3, vàrem creure quan ens van dir que marxéssim de la... i no ho havíem de fer. I potser el 10, quan el president ens va dir aneu a casa perquè d'hora 8 segons no ho havíem de fer, etcètera, etcètera. Que aquest és un altre... cosa que penso que és important de cara a l'independentisme social és començar a practicar i mentalitzar-se de que la desobediència civil és absolutament necessària per l'assoliment de la independència. Desobediència civil és una cosa reconeguda en tots els drets humans i que normalment és a través de la desobediència civil que se guanyen els drets. És això el que pretenem. El que passa que després l'endemà has de funcionar, has de poder recaptar impostos. Catalunya no tenia capacitat per recaptar-los. Ara l'agència tributària no en té ni per l'IRPF, ho admetia Esquerra Republicana ahir des del Parlament de Catalunya. Doncs com pensàvem això fer? Això vol dir la feinada que tenen els partits independentistes en comptes de dedicar-se a barallar-se, no? I, per tant, el que els demanem des de les bases, escolti, vostès tenen una feinada, estructures de país, etcètera, etcètera, preparar tot per quan arribi això que alguns diuen momentum, i que jo en dic del moment de l'alliberament nacional, i aleshores tenir les coses preparades, no com aquell dia. Val a dir que tenir-ho preparat era molt difícil i que, d'alguna manera, jo recordo quin era el programa de Junts pel Sí, El programa dels Junts pels... 18 mesos, declaració d'independència, si no es pactava sí, un referèndum. Exactament, i no es va fer així. No es va fer així. Es va anar directament al referèndum, que el senyor president en l'exili, el president Puigdemont, davant d'una manca de confiança que li va declarar el Parlament, va anar per aquí. I aleshores, l'1 d'octubre, passa una cosa meravellosa, que és que és veritat que comencem una derrota, però tenim una victòria, i és que l'independentisme per fi s'instal·la a la mentalitat social catalana. I això, nen... No va ser fins l'1 d'octubre? La instauració sí. de l'independentisme com a entitat col·lectiva, jo crec que sí, que és l'1 d'octubre. I per això jo parlo sempre de data fundacional. Perquè una cosa és, mentre anàvem fent el camí... perdó. És que són èpoques, no, estem tots iguals. Amb els mocs, gràcies, amb els... Gràcies. No, és així. Aleshores, bé, vull dir, vam fer el camí, no ens vam en sortir, i l'aprenentatge d'aquella experiència jo crec que és molt positiva. Ara aquells partits s'estan repensant, estan a les portes de congressos, tant Junts repensant com Esquerra... Repensant no seria la paraula exacta. Troba a faltar més autocrítica, més autodiagnosi de què falla de... Jo trobo a faltar més serenitat, haver endevinat que els estrategues pèssims que ha tingut, per exemple, Esquerra Republicana, ja ho eren fa 3 anys, fa 4 anys... Estrategues pèssims? Sí, el senyor Oriol Junqueras ha sigut el pitjor estratega d'aquest país, penso jo, però ho dic a tall privat, perquè... No com a ANC. Bueno, i a més és que no és una teorització, sinó que és una pràctica, o sigui, fracàs darrere fracàs fins al debacle final que està passant ara, no? Va sentir les declaracions del Vendrell amb l'Ostell, Xavier Vendrell, membre de l'Estat Major, que va dir Junqueras es va amagar el dia del referèndum. Sí, hi ha més coses i tot, però vaja... Sí, què vol sí, dir? Vaig... No, res, hi ha moltes coses. Però sí, els vaig sentir i no m'estranya gens. El que és curiós, de totes maneres, en aquesta baralla és que la seva oposició més forta són els que precisament aplicaven la mala estratègia. O sigui que realment jo m'ho faria mirar i tinc esperança que la gent que precisament està una mica neta de culpa agafi una direcció. Hi ha gent molt bona dins de l'Esquerra Republicana i gent bona dins de la gent que ha fet el govern durant aquests anys. Per exemple? No. Què vol dir noms? Els conec, no.
però els conec bé. I hi ha gent molt, molt bona. Ara jo crec que la direcció ha de canviar i, per tant, jo sí, desitjaria que els dos, les dues faccions... Rubiristes i junqueristes, per entendre'ns. No, les altres dues, precisament. Les de l'1 d'octubre i de l'Alfred Bosch. Els altres es barallen, doncs que, per favor, que es posin d'acord i que mirin de guanyar i després aprofitin el molt bon material que tenen dins, però oblidant-se de l'estructuració anterior d'Esquerra Republicana. Això seria el meu desig personal, sí. Una victòria d'aquest sector, dels de l'1 d'octubre, els de l'exconseller Bosch, contribuiria a millorar les relacions de refer ponts amb l'ANC? No, és que... Perdó. Sí. És que l'ANC, diguem que amb els partits, de moment, encara no relaciona. Ara relaciona amb ella mateixa i s'està reorganitzant i continuant la feina de les anteriors directives. Però és evident que jo he dit més d'una vegada, i em sembla que la gent de l'ANC hi estem d'acord, i és que és independentista, no aquell que se'n diu, sinó aquell que ho practica. No? I Esquerra no ho ha practicat, al seu parer? Home, en els últims mesos jo diria que, vaja, amb l'últim miracle de la Verge de Lourdes, que no es deia Lourdes, de nomenar el senyor Illa president en comptes d'anar a unes segones eleccions, que era arriscat, evidentment, intentant encara un altre funcionament electoral i un altre funcionament del Parlament de Catalunya, a mi em sembla que sí, que és un desastre. Hagués preferit eleccions, encara que les majories, si fa o no fa, no s'haguessin mogut. Bueno, si fa o no fa, està per veure. Sí, està per veure, Sí, Esquerra hagués canviat, hagués anat... Jo vaig assistir, vaig anar a rebre molt entusiasme la Marta Rovira, que encara considero una amiga més enllà de la política, malgrat les... Ella també el considera vostè un amic? No ho sé. Ah. Jo li tinc tendresa perquè hem tingut moltes complicitats en temps de Junts pel Sí després. Però quan li vaig sentir el seu discurs a Cantallots, on deia que venia a acabar la feina, no em pensava que acabar la feina era acabar d'aquest desastre. Per això ho han decidit les bases, clar. Les bases amb un 53 o 54, doncs... Home, no és un marge ampli, però la democràcia és això. No, això és una divisió del partit, que és el que ara està passant. Llavors, clar, al Parlament hi havia un 52 independentista que sí que donaven per bona, no? El què? La majoria independentista. Abans em deia, hi havia una majoria dels 52 que podia fer coses. I ara em diu, la majoria d'Esquerra és massa curta per aplicar el resultat d'investir Illa. Home, no, però una cosa és la qüestió parlamentària i l'altra és la qüestió electoral. Si tu tens un partit on la meitat està contrària, t'ho has de fer mirar. Perquè contrària no vol dir ni roberista, pel que s'ha vist, ni junquerista, són dels altres, pel que sembla. Aleshores, jo aprofitaria això. En el cas de Junts, Carles Puigdemont sí que hauria de revalidar... Oriol Junqueras ja m'ha dit millor que no. Carles Puigdemont sí que hauria de revalidar el lideratge de Junts? Jo, la meva opinió personal és que el servei d'un president en l'exili... que jo crec que continuarà en l'exili bastant de temps perquè no crec que l'amnistia... No confia en l'amnistia gens. No, des del principi. I, per tant, mentre sigui president en l'exili, jo les seves actituds polítiques no les jutjo massa perquè el pes del president en l'exili em pesa molt. Soc vell, entenc el que representen els 9 o 10 presidents entre exiliats, executats, inhabilitats, empresonats i torturats, alguns fins i tot. Aleshores, un respecte, i ell és... Ara, si ell es fa president de Junts, doncs és la seva responsabilitat, i quan vingui de l'exili, doncs serà un dirigent més d'un partit més del país, i ja està. Ho dic perquè hi ha gent que diu que calen nous lideratges precisament per refer la unitat. És possible, perquè hi ha molts enfrontaments que venen de lluny, quasi venjances, etcètera, i seria bo. Però també val a dir que cremar tota una generació, com jo conec alguna gent, tant de Junts com d'Esquerra Republicana, és una llàstima. Si són capaços d'entendre que el seu tarannà polític ha de canviar absolutament del que és el passat. I jo diria, de més, que amb gran sorpresa de la gent que durant molt temps hem votat, per exemple, Esquerra Republicana. No? Mai m'hagués imaginat que el partit que jo votava i amb el que vaig col·laborar, Junts pel Sí, era capaç d'algunes animalades que estic sentint cada dia. No? Li puc preguntar qui va votar les últimes catalanes? A les últimes catalanes segurament a la CUP. Segurament, eh? Si sóc bisexual, o jo diria que fins i tot puc ser trisexual si m'apreten molt. Polític també.
això no s'ha de dir mai. En privat, cadascú fa el que vol. A vostè li he sentit dir no hi haurà independència sense un centredreta fort a Catalunya. Sí. Creu que Junts per Catalunya s'hauria de situar ja sí de forma inequívoca en aquest espai? Perquè Junts fins ara és... No, som independentistes amb una pluralitat ideològica pel que fa a temes econòmics. Seria bo que es definís en aquest eix de forma clara? Jo, que faci el que vulgui Junts. Però, en tot cas, el que ha de procurar Junts és ocupar tot el que vulgui, però sobretot que ocupi el centre dreta independentista, perquè ocupar el centre esquerra independentista hi ha també gent. O sigui que si ells, si Junts fracassen, això sempre tindrà substituts. Nosaltres necessitem la independència, necessitem un centre dreta independentista, un centre esquerra independentista i el que pengi. I endavant les atxes. A la prèvia de la Diada passava per aquests micròfons la seva predecessora, l'expresidenta Forcadell, i feia aquesta reflexió. I sí, jo crec que l'Assemblea ha perdut la transversalitat i aquella unitat d'acció, i jo faig una crida a recuperar-la. Entén les paraules de l'expresidenta? Home, no sé si es refereix a mi, no. A l'ANC, era abans de la Diada, just. El dia abans, el dia 10. Doncs jo, si anava per mi, perquè, clar, ella està parlant des de que ha perdut, és un temps molt indefinit, eh? Jo crec que nosaltres, precisament, una de les coses que des del primer dia hem fet públiques és precisament les nostres ganes de transversalitat i la primera pràctica en què ho hem fet, i a més, diguem, amb una, crec que, generositat, és precisament amb les entitats d'altres signes que la nostra, i que vàrem oferir-los de no només col·laborar, sinó coorganitzar l'11 de setembre, perdent nosaltres molt el protagonisme de la nostra Diada, precisament per dir i a la militància independentista hi ha una altra manera de fer política, i dir als nostres dirigents polítics, atenció, perquè si les entitats s'ajunten i vosaltres continueu així, us podem fer la vida impossible. Ara no hi ha cap espai de diàleg entre partits, entitats, com va existir el 17, el 18? Espai de diàleg, jo em sembla que... Conjunt, em refereixo a... Jo crec que, escolta'm, fins al mes de novembre val més que no dialoguem, perquè no serviria per res. Primer s'han de sentar els principis bàsics de cada partit, i aleshores a partir d'aquí sí que podem discutir, parlar, fer estratègia, fer tàctica, si cal, fins i tot, com ho diria jo, acordar els desacords, etcètera, etcètera. Tot això pot ser molt interessant, però ara és inútil. D'aquest espai ha de quedar fora aliança catalana? Vostè ha dit, a mi no m'agraden, però també van ser polèmiques unes declaracions seves que va dir, qui vingui a la Diada jo no li demanaré carnet. I això es va interpretar com un aval a l'Aliança Catalana. Sí, no, és que, clar, jo sóc el president de l'ANC, i l'ANC, una de les coses que l'ha distingit sempre és que hem pogut sortir sota el seu aixopluc sense que ningú et demani de qui votes ni d'on vens. I això jo crec que si un membre de l'Aliança Catalana vol venir o vol ser membre de l'ANC i compleix els estatuts, nosaltres no tenim cap dret estatutari ni tan sols de fotre'l fora, de cap manera. Crec que siguin intolerants amb persones especialment desafavorides, dèbils... Si és militant de l'ANC, ja ens en preocuparem nosaltres, que no sigui intolerant, etcètera, etcètera, perquè, a més, està especificat en els nostres estatuts. Els nostres estatuts, ara no sé dir-ho d'una manera de memòria, perquè a la meva edat ja me'n queda poqueta, però... Déu-n'hi-do. No. Diu que totes aquelles actituds que siguin de marginació, etc, etc, de col·lectiu, ja sigui per ètnia, ja sigui per procedència, etc, etc. O sigui que si entra algun intolerant, serem nosaltres mateixos que el fotrem fora per obligació estatutària. És que l'ANC és així. Però llavors vostè no es manifestaria amb la Sílvia Orriols? La faria fora d'aquella manifestació, per això que m'està dient? Perquè els intolerants han d'anar fora. De l'ANC, no? Perdona, l'ANC quan se manifesta com a ANC. A mi, si em convida la senyora Orriols a manifestar-me amb ella, primer demanaria al secretariat què hem de fer, secretariat nacional, perquè som una assemblea. I si et dic la meva opinió personal, una senyora que altre dia deia que no votava en Vox no perquè no li agradés el seu projecte, sinó perquè estava escrit en castellà, doncs no aniria a manifestar-me jo al seu costat, està claríssim. Vostè té una tradició històrica de compromís polític. No sé si mostrar-se tan favorable a la independència, ser president de l'ANC, l'ha fet perdre més que altres causes, efectes de públic, de seguidors, o no? O el seu públic ha sabut separar
les dues vessants, en aquest cas, perquè és un tema que ha polaritzat molt aquest país. Sí, però, escolta'm, la gent que em seguien a mi, hi ha molta gent, i és una de les coses boniques de la cançó, que algun dia parlarem de música, sí, eh? I tant. N'hem parlat abans, jo... Abans de fora de micro, volem dir. Sí. La cançó té la virtut de que te pot arribar per codis irracionals, que són els musicals, eh? I després per codis racionals, que són la lletra. És possible que alguna persona que no fos una persona per les llibertats nacionals de Catalunya li pogués agradar les meves melodies, i li agraeixo molt, i em sento un fracassat de no haver aconseguit que hagi escoltat bé les lletres i portar-lo cap a un altre camp, no? S'imagina que el senyor Bascal sigui molt seguidor seu de la seva música? No, però escolta, jo tinc algun que me n'arrepenteixo. Un dia me'n vaig assabentar per La Vanguardia que l'Aznar baixava de l'avió cantant, xiulant l'estac. Sí, dir, o no? Valga... Sí. I vaig dir, valga'm Déu, senyor, quin fracàs. I després, quan vaig anar a testimoniar per el judici... espantós i prevaricador i jo considero una estafa jurídica. Amb el senyor Marcena, van dir que el senyor Marcena era bastant fan i aleshores ja vaig dir que valia més tornar a casa que allà i potser millor dedicar-me a la política. Deixi'm una... Li he dit, és entrevista com a president de l'ANC, deixi'm una estrictament com a músic. De debò no pensa mai en fer una última cançó, perquè vostè s'ha retirat, una última cançó que digui em ve de gust publicar-la, ensenyar-la, aquí la teniu, no cal tornar a la intensitat d'altres anys. No hi ha pensat? A vegades sí. Sí, a vegades sí. Però després em retinc, perquè ja he fracassat amb una cosa, que és tenir la bellesa tranquil·la a la que jo aspirava, i per això em vaig retirar. Quin any era? 2007, i després me'n vaig anar al Senegal precisament per acabar d'ensorrar-me. I vaja, hi he fracassat absolutament. O sigui que prefereixo ser discret i de moment només parlar de política i no parlar de música. Em diu de moment. Algú el podria convèncer encara, per tant. No, l'avantatge és que cada vegada tinc la veu més mindungui. Però això per gravar no hi ha problema, ja ho sap, això. I més ara, amb les eines. Molt bé, és veritat. Ha obert la porta. Jo em quedo amb això, ha obert la porta. Lluís Llach, avui president de l'ANC, gràcies per ser aquí a Catalunya. Molt content de ser i molt emocionat d'estar en aquesta casa, perquè... El Toresky, que avui no l'hem fet al Toresky, que ho arribem a saber. Any i fem l'entrevista al Toresky. 67, o sigui, 57 anys. I estava entrant aquí, veient els canvis que heu fet, i m'han dit que sota, o sigui, ara estem a sota el Toresky. Això mateix. Doncs aquí dalt, amb un senyor molt famós, que tenia un programa de ràdio on convidava quasi exclusivament els cantants catalans, el Salvador Escamilla. Sí, doncs i tant. El 67 vaig venir. Quina meravella. Ahir va ser ahir. Gràcies. Aviat tornarà. Gràcies, Lluís Llach. Que vagi bé. Que vagi bé. 9 i 35 minuts al matí. Fem una petita pausa a la tornada. Recapitulem allò més destacat del matí. I Maria Nicolau, bon dia. Bon dia. Ja ens espera per la barra de bar. Això i més a la tornada. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón.